Tarongers de taronges sanguines. No sabreu per casualitat on n'hi ha un. Necessito unes quantes per a una de les receptes del curs de gastrobotànica que fem així al Jardí Botànic. Me diuen Víctor Benlloc i des de fa uns quants anys treballo els temes de gastrobotànica, és a dir, la fusió dels aspectes botànics de les espècies que utilitzem a les receptes de cuina. La primera part de la recepta que anem a fer avui consisteix en preparar l'amanida amb l'escarola, la col llombarda, l'encisam i també amb els arrossos que tenim així. Són tres tipus d'arrossos, podeu veure així. Este primer que tinc en la mà és arròs silvestre o arròs salvatge, que en realitat no és arròs, no és l'arròs que normalment mengem, és una altra espècie, és Pisania palustris, és una espècie nord-americana de la zona dels Grans Llacs, que clarament són zones inundades i que utilitzarem amb l'amanida. L'altre arròs que anem a utilitzar és este arròs negre, que este sí que és l'espècie asiàtica que normalment utilitzem, però com podeu comprovar té un aspecte molt diferent del que estem acostumats a utilitzar en casa, que és aquest arròs de color blanc, polit. En aquest cas, aquestes cobertes que s'eliminen en el cas de l'arròs blanc, en aquest cas no s'han eliminat, i té aquest aspecte negre tan peculiar que li dona el seu caràcter. I per últim, l'altre arròs, que en realitat és una barreja de tres arrossos, és este que tinc a la mà, és arròs basmati, que és un arròs llarg, molt aromàtic, que dona un aroma molt característic. També té grans d'arròs roig, que és una varietat també pigmentada, molt bonica, i algun granet també d'arròs silvestre, que és com el que vos acabo d'explicar. El que anem a fer en primer lloc és estos arrossos els anem a ficar a bullir per a poder tindre-los per a l'amanida. He ficat un poquet de sal en l'aigua. Cada arròs tindrà el seu punt, per la qual cosa tindrà que estar un temps diferent, però calculeu sempre un mínim de 15-20 minuts. En el cas de l'arròs silvestre una miqueta més, perquè li costa un poc més de fer-se. Per a fer l'amanida el que anem a necessitar, com us havia dit adés, és l'encisam. Anem a començar amb l'encisam, l'anem a tallar. Si vos doneu compte, quan tallem un encisam, sempre encís com una espècie de líquid de color blanc, una llet de color blanc, que és el làtex. És una peculiaritat dels encisams. Este làtex que és el que li dona nom als encisams, a les lletugues. Del llatí deriva el nom del gènere, que és lactuca, i de lactuca, lechuga en castellà o lletuga en valencià, que és esta llet que podeu veure així. És molt habitual, sobretot en les varietats romanes, com és esta, d'encisams, que isca este làtex. No és massa digestiu perquè se'ns pot repetir un poquet, entonces, per a poder eliminar-los, ara vos explicaré què podem fer. Anem a separar les fulles, aquestes de fora que estan més lletges les anem a deixar a banda, no les anem a utilitzar. I anem a agarrar les que estiguen més a l'interior. Jo crec que amb aquestes prou. Si voleu eliminar el làtex, el que podeu fer és este nervi central que vegeu així, la part central de la fulla, llevar-la. Simplement obriu la fulla i la part està més gruixuda se lleva, s'elimina. Ho faríem amb totes les fulles. I reservem. Anem a tallar l'escarola. La tenim així. En aquest cas anem a agafar un tros. Tant l'escarola com l'encisam que hem utilitzat són de cultiu ecològic. Vegeu que l'escarola té una tija molt marcada. Anem a utilitzar la part de les fulles.
seguim amb la col llombarda. La tenim així. La col llombarda se caracteritza sobretot per el color morat, roig, molt típic, per les antocianines que té en la seva pigmentació. Anem a utilitzar un trosset de col llombarda, no massa. La col llombarda després queda més dura que l'escarola o que l'encisa. Llavors no fa falta tampoc ficar una quantitat massa gran, perquè després queda un poquet més dura al dent. Igual que hem fet adés, l'anem tallant a trossets. I la mesclem amb l'encisam i l'escarola que teníem a dins. I quan ja ho tinguem ben barrejat, ben mesclat, ho reservem. Després el tornarem a utilitzar, deixem per així. Els arrossos que teníem bullint, que ja s'han cuit, ja estan fets, els anem a traure i els anem a llevar l'aigua. Comencem, per exemple, per l'arròs negre, que és este que tenia el color tan bonic. Vegeu com s'ha quedat un color, era negre, s'ha quedat un color marronet, com si fos cafè pràcticament. Tenim ahí els 3 arrossos i després els mesclarem ben mesclats a l'hora de fer la màquina. Ara el que faríem a continuació, que ja tenim els arrossos, seria necessitem també una poma, pelar-la, fer-la en daus per a acompanyar la amanida. Anem a ficar un poc de la barreja de fulles que havíem fet, un poc dels arrossos. Primer l'arròs salvatge, a este costat tenim un poquet del que era l'arròs negre i un poquet de la barreja d'arrossos, uns trossos de poma al voltant, unes panses també al voltant, una paella de pipes, de girassol, pelades i que no estiguen salades, i el mateix amb les pipes de carabassa. Anem a afegir unes llavors, sobretot per damunt de la poma, que és on van a contrastar més, unes llavors de rosella. Això ho anem a reservar i quan tinguem el mojo de papaya i mango, acompanyarem l'amanida amb aquest mojo i el caviar que anem a fer de taronja sanguina l'incorporarem a la part superior de l'amanida. I amb totes aquestes coses tindrem la recepta completament terminada. En esta segona part anem a preparar el caviar roig de taronja sanguina. Anem a necessitar, lògicament, taronges sanguines, les tenim així. Anem a necessitar també un poquet de sucre, sucre blanc, agar, en aquest cas el tenim en escames, podem trobar-lo també en altres formes. El que primer hem de fer és traure el suc de les taronges sanguines. Fixeu-vos els colors rojos intensos que tenen per les antocianines que té esta varietat de taronja que, per desgràcia, cada vegada és més difícil de trobar als mercats. Fixeu el suc de color roig tan intens, tan cridaner, tan bonico que hem aconseguit. El passem tot i el que anem a fer és afegir-li el sucre, tenim així, sucre blanc, i l'agar, l'agar en escames. Anem a ficar un parell de cullerades de sucre, tampoc massa, no fa falta ficar-li massa sucre, i també anem a ficar l'agar-agar. L'agar-agar, que en realitat és un producte que s'extrau de diferents tipus d'algues, sobretot el gelidium, és un dels gèneres més habituals per obtindre este producte. Un producte que s'utilitza sobretot com a espessant. Remenegem. I deixem que es comença a bullir una miqueta. Hem desfet
fet el lagar al foc durant uns minuts, hem deixat reposar i refredar durant uns 10 minuts per a que no estigui tan calent el xarop que hem fet amb el suc de les sanguines. I ara el que anem a fer és preparar les boletes del que va ser el caviar roig. Anem a necessitar el suc, que ja el tenim així, un bol amb oli, un oli que no tinga massa sabor, un oli de girassol, un oli de dacsa són els més apropiats. Val? Un altre bol buit i una pipeta per a poder fer les boletes del suc. És molt senzill, simplement agafem el suc amb la pipeta i anem a anar deixant caure gotes directament a l'oli. I se formaran aquestes esferes que deixarem reposar. Anem a fer la tercera i darrera part de la recepta, és la part del mojo de papaya i mango que va acompanyar a l'amanida. Anem a necessitar el mango, anem a necessitar la papaya i també anem a necessitar un poc de julivert, all, llima, sal, oli i un poc de iogurt. Són els ingredients que anem a necessitar. Com a ingredients principals tenim el mango i la papaya, que són dos fruits que s'han incorporat relativament fa poc de temps a la nostra dieta. Són dos fruits tropicals. Anem a agarrar la papaya, anem a llevar la punta, que està un poc més madura, i l'anem a pelar. I ara aneu a veure la quantitat de llavors que té dins la papaya, que és molt important. Fixeu-vos de llavors que pot tindre un fruit com este. Totes aquestes llavors les tenim que eliminar perquè tenen més dures i no són apetecibles. La papaya l'anem a ficar sencera, completament tot l'exemplar. El mango, el que anem a fer és que anem a utilitzar només la meitat. Ara anem a afegir el suc d'una llima. En aquest cas, com és una llima xicoteta, l'anem a ficar tota. Si fos un poc més gran, només amb mitja és suficient. Fiquem directament. Anem a ficar una cullerada d'oli d'oliva. Un grapaet de sal i anem a ficar també una dent d'all. El pelem, llevem la corfa exterior, el col·loquem i per acabar només ens falta un poquet de julivert. Anem a picar un poquet. No massa, perquè com anem a triturar. Un poquet de julivert. I un poquet de ratlladura de llima. Netegem la llima prèviament, la tenim ja neta. Només ens queda triturar-ho. Per a donar-li un poquet més de cremositat, el que anem a fer és afegir un iogurt blanc, normal i corrent, i seguirem triturant una miqueta més. Ja el tenim triturat completament, amb tots els ingredients. El que anem a fer ara és passar-ho a un plat per a poder presentar-ho junt a l'amanida a la que acompanyarà. Ara ja el mojo amb l'amanida a la que li afegirem les boletes de caviar, ho juntem tot i ja només queda que anar a la taula i tastar-ho.
flors de caputxina i tenim ja completament acabada la recepta del mojo de papaya i mango i l'amanida d'arrossos i pipes. I amb això tenim, com us dic, la recepta acabada. Espero que vos hagi agradat, espero que vos entre el cuquet d'això de la gastrobotànica i espero veure-vos en algun curs dels que fem al Jardí Botànic de Gastrobotànica. I fins una altra.